Hola, què tal? Som la Ingrid I el Pere de la companyia Festuc Teatre i fem aquest vídeo per tot el professorat per dir-vos que estem al SAT, que vindrem al SAT amb el nostre darrer espectacle Jo Tarzan, així que us volem convidar a que vingueu. Jo Tarzan és un espectacle de titelles i que si heu vist els nostres últims espectacles sabreu que l'escenografia juga un paper importantíssim i que és un artista més a escena. Hi ha moltes lectures, hi Exacte. ha lectures pels més petits, pels més grans, sempre fem aquest joc de jugar amb la llum, amb l'escenografia, com deies, amb Molt les titelles. color, molts titelles, molts animals. I molta música, una banda sonora original composada per aquest espectacle i que segurament la podreu gaudir a escena i contemplant-la des del públic. I que parle de coses doncs, molt boniques i molt necessàries com és la necessitat de pertànyer i de saber deixar anar. Així que us animem moltíssim a que vingueu a compartir aquesta estona d'arts en viu al SAT. Exacte, us esperem al SAT i res, que el millor que podeu fer és vindre i ho comproveu vosaltres mateixes. Una abraçada. Adeu!